El següent ponent serà en Jaume Badell. Ell no és pagès com els altres que han vingut, sinó que és biòleg i fa de professor de biologia a la Universitat de les Illes Balears. I ens ha semblat molt interessant també canviar un poc el perfil perquè ens vengui a explicar, o sigui, com us faig com una petita classe magistral molt pràctica, molt orientada en els temes de l'agricultura, però per entendre millor de què estem xerrant quan xerrant de la biologia del sòl, quan xerrant del tema de potenciar la fertilitat del sòl, què és el que hi ha darrere. O sigui, ell farà com una passa en forma o una passa a prop més bé, perquè és com a més en temes de microbiologia, que ens explicarà, que ens miréssim amb una lupa, què és el que hi ha en el sòl i quin tipus d'interaccions hi ha allà davall. L'hem contactat amb ell perquè sabem que és molt bon divulgador i sabem que ha tractat amb molt de temes d'agricultura ecològica i, bueno, tenint algú d'aquest nivell tan a prop, pues, hem trobat que era el ponent més adequat. Així que res, presenta't tu mateix, que ho faràs molt bé, Jaume, i m'ho expliques. Bon dia. Gràcies per les teves paraules, però si me permets t'he de corregir dues coses. Una, que és més que biòleg, jo crec que també som pagès, perquè som de família pagesa. Bé, i no, i tenc aquí de fora una guarda de 30 ovelles. Sí. També m'he de dir que això no ho sabia. En el camp. I en quant a divulgador, no sé què vos he de dir, perquè per ventura aniria millor en directe, però no estic en contra d'aquestes tecnologies, sinó tot el contrari, però per ventura m'aniria millor el contacte directe. Bé, així tot, bé, jo faré de professor aquí un poc, veient uns conceptes més teòrics, però intentaré llavors, diríem, incorporar la component pràctica, i si no, també m'agradaria que vosaltres participeu i demaneu, ja sigui a través de chat o de veu, per mirar d'aclarir coses que vos puguin, entengueu, curiositat. Jo t'avisaré, com hem fet amb l'Enrica, i mitja i 45, bueno, quan duguis mitja hora i quan duguis 45 minuts. Prefereixes que guardem les preguntes pel final o t'anem fent si en surten? Bé, perquè jo no veuré el xat. Me serà complicat. És més fàcil si te l'anem fent. Bé, les feis quan vos sembli. I si hi és qualsevol cosa que saber de fer al moment, m'interrompeu tranquil·lament. Dic que ja passa en sa presentació. Me sembla que ja puc començar, no? Ja es veu, sí. I d'allà. Bé, el títol d'aquesta xerrada és entendre la vida de les terres per millorar la seva fertilitat. I clar, el primer que ens podem demanar que és aquesta vida que té la terra. Perquè moltes vegades el que veiem és aquesta terra que deim que ens fixem sobretot en les partícules minerals, aquestes partícules minerals que li donen el color, però de vegades pensam de que pot ser el mateix que hi ha que un trispol d'un camí o una paret d'una casa. Però allà hi ha una diversitat d'organismes de vegades important, una diversitat d'organismes que allà on, per ventura, els escarabats o, sobretot, els cucs de terra en serien els components més visibles. I després, uns altres, que en són el que
constitueixen els microorganismes. I amb això volia començar, de que resulta que sí, sentim parlar de bacteris, sobretot les associem en aquesta component patògena que causen malalties, però també hi ha que dir que participen de moltes funcions que de vegades no en som conscients. Mireu, aquí hi ha dos llibres, el títol de dos llibres que en reflecteixen a la importància, que és titulat 10% humans i dient que menges i te diré quines bacteris, quin bacteris tens. I de qualque manera, he parlat aquestes dues imatges no per parlar de salut humana, sinó per adonar-nos de la importància d'aquests microorganismes. I, a més, a nivell de tub digestiu, hi ha una quantitat de bacteris que participen, diríem, de cicles de transformació dels aliments, que fins fa poc es pensava que n'hi havia 10 vegades més que cèl·lules humanes. Per això, lo de 10% humans. 10 vegades més de bacteris que cèl·lules humanes. Ara, una revisió molt recent, de fa 4 anys, han fet un recàlcul i sembla que n'hi ha per l'estil. Però si hi ha 30 bilions de cèl·lules humanes o un cos humà d'una persona d'uns 70 quilos, n'hi ha 38 bilions de bacteris. Ara dic que per ventura haurien de rectificar aquest títol de 10% humans per un 50% humans. Bé, és una manera de manejar números perquè en el final tot i aquesta gran presència se restringeixen sobretot en el budell i no just en el budell, en el budell gruixat específicament i si ho feim en pes, en massa, degut a que aquests organismes són molt petits, just suposen uns 200 grams. Però jo crec que és important tenir en compte que tenim 200 grams de bacteris que participen de tots aquests processos. I anant a una component més agrària, podem pensar en les vaques. I és que la capacitat que tenen especialment els animals remulladors, com les vaques o les ovelles, és que són capaços de transformar aliments relativament pobres de fibra. I tot això és possible gràcies a els microorganismes que hi ha en el seu remull. Hi ha una diversitat extraordinària de microorganismes a nivell de remull que li permeten aprofitar, diríem, el que podríem considerar aliments pobres, pobres en energia i que necessiten d'una forta transformació. I això, per exemple, és la causa de que en el seu dia apareixen els problemes com els de les vaques lòties. Va aparèixer el problema de les vaques lòties perquè aprofitant aquesta qualitat de que a nivell de remull hi ha aquesta presència de microorganismes que transformen, diríem, els materials pobres, per dir-ho d'una manera burda, una vaca se la pot alimentar en paia, que pràcticament no tingui res de proteïna, i incorpora-li directament
el fertilitzant, és a dir, el fertilitzant que s'ha d'emplear per, diríem, adobar la terra, emplear-lo directament com a aliment, i així els microorganismes del remull el transformen. És a dir, que, per exemple, de fet, és una pràctica que encara se fa segons quins llocs, d'alimentar ovelles o menys amb gelinassa. És a dir, que aquesta gelinassa, en lloc d'emplear-la d'adob per cultius, emplear-la directament com a aliment amb altres materials pobres, perquè a nivell de remull es fa tota aquesta, aquesta transformació. I en esquerra de les vaques, abusant d'això, en el seu moment, el que se feia, en lloc de donar proteïna vegetal, proteïna d'herba, que era més costosa de produir, el que se feia era agafar restes tèrnics d'escorxador i, en principi, s'esterilitzaven i se donaven com a aliment mesclat, evidentment, amb altres materials que després eren transformats per aquests bacteris. És a dir, que la seva importància n'és molt grossa. I també causa problemes, perquè també ara en són els causants de les alliberacions de metà, que ara es culpa molt a les vaques, com un dels animals que més, diríem, afecten a l'augment dels gasos de l'efecte hivernacle, perquè es calcula que una vaca al llarg d'un any pot emetre fins a 120 quilos de metà. I aquests 120 quilos de metà són produïts també per aquests bacteris. Però també pot ser, diríem, una visió un poc perversa, perquè a dia d'avui ara ja hi ha propostes que a mi me preocupen que hi hagi més que la pròpia missió, com es vacunar a les vaques perquè evitin a nivell de remull no puguin tenir segons d'aquests microorganismes metagènics perquè per disminuir les emissions. És a dir, que més que res planteja això no com a problemàtica, sinó per valorar la importància, diríem, dels microorganismes també a nivell de remolc d'una vaca, d'una ovella i en general de tots els organismes, inclús els humans. Una vaca produeix 120 quilos de metà a l'any i una ovella en produeix 8, però les persones també a través de la lliberació de gasos són 120 grams a l'any, que és una quantitat petita, però també també present. Bé, hem parlat de vaques i hem parlat bé de humans, però a nivell de el sol la situació és equivalent. És a dir, que ens trobem amb una diversitat grossa d'organismes que són els que transformen la matèria orgànica, que viuen allà i viuen allà perquè hi troben la seva font d'aliment. Una font d'aliment, però que a la vegada també les permet, diríem, que se'n puguin aprofitar altres organismes i formant, diríem, el que s'anomena una xarxa tròfica, tot un entramat de relacions entre d'organismes, entre els quals uns dels beneficiats en són les plantes, els cultius, i llavors en són la base de la agricultura. La diversitat d'organismes és molt grossa, va des de cucs, aques, fins a lo que són miriàpodes,
a fongs i bacteris. Per ventura, un dels més vistosos i importants en serien els cucs de terra, però els cucs de terra serien com a grans animals que viuen en el sol, que també participen de moltes funcions. Sempre es diu que en Darwin les anomenava com els primers llauradors de la terra, com a efecte positiu, entenent l'efecte positiu que produeixen en la creació de galeries, facilitant la aireació del sol i també la circulació de l'aigua a la vegada que s'alimenten de restes orgànics, però per aprofitar aquests restes orgànics les han de transformar, dit, participen de la transformació d'aquesta matèria orgànica. Però és que, per ventura, els organismes que em poden ser més importants en serien els fongs i bacteris, organismes microscòpics, que dir microscòpic és quasi és poc, en el sentit de que realment ni se poden veure bé amb un microscopi convencional, normal. Requereixen per la seva observació de l'ús de microscopis electrònics o, dit d'una altra manera, microscopis de molta alta resolució. I és perquè la seva mida és extraordinàriament petita. Si haguéssim de fer una mida de referència, diríem que poden tenir entre un i dos micròmetres. És a dir, que si un mil·límetre el dividim en mil parts, cada una d'aquestes parts podria contenir un bacteri o mig, dit d'una altra manera, de que per bacteris que tinguin un micròmetre en poses mil un de vora l'altre i fan un mil·límetre. Això fa que siguin imperceptibles i que de qualque manera no mon adonem de la seva presència. Quan s'han començat, diríem, estudiar que se coneix la presència d'aquests bacteris i la importància que puguin tenir a nivell de sol. De fet, se sap des de fa molts anys. El que passa és que ara és quan, diríem, han agafat una nova rellevància. I en els darrers anys sí que se'n sorraien molt més les seves funcions. De fet, l'any 18, fa dos anys, ja se va publicar, diríem, el primer inventari o atles mundial de bacteris de sol, que de fet, a nivell del sol es diu que se poden trobar més de 20.000 espècies. Però d'aquestes més de 20.000 espècies, n'hi ha 511 que són molt comunes. Ja m'apareix que són bastantes 611, però no és que jo n'hi hagi 511. En pots trobar fins a en aquestes 20.000, no totes en el mateix lloc. El que passa és que hi ha aquestes 500 espècies que es troben pràcticament per tot. Tot i que se coneixen molt poc, i a dia d'avui, en què apareix que a nivell científic tenim un gran coneixement de les coses, d'aquestes espècies just se'n tenen ben identificades un 20%. Un 20%, però que en són molt presents. I en tenim una altra imatge, no és que siguin d'aquest color, això és una fotografia en fals color per, diríem, il·lustrar les diferents espècies. Hi ha de espècie i color aquí, hi ha de forma i color representaria o representa
una espècie diferent de bacteri, mentre que aquests acadillats marrons serien partícules minerals. És a dir, nosaltres que molt de pits, especialment quan mirem un sol llaurat, veiem aquesta terra, que pensam que hi ha aquestes partícules minerals, però a l'entorn d'aquestes partícules minerals hi ha una riquesa més molt grossa d'aquests bacteris que, insisteix, no tenen aquestes coloracions, però sí aquestes formes. A més, i quina quantitat tenia? Hauríem de contestar incontables, que és a dir, molts de bacteris i en aquest cartell de la FAO, publicat en el 2015, que es va declarar l'any internacional dels sòls per valoritzar la importància de sòl en si, un dels components importants en són aquests microorganismes. Com a valor de referència, podem dir que dins una quarada de terra, més o manco, hi ha tants de bacteris com gent en el planeta. És a dir, ja, són ordres de magnitud equivalent. És a dir, ja, dins d'aquesta quarada de terra hi pot haver 8 o 9 mil milions de bacteris. Un altre cartell indica el mateix, perquè no just són bacteris, dins d'aquesta aquí ho representen amb una grapada de terra, 9 mil milions de bacteris, però llavors també hi ha molt de fongs. Aquí parla de 2.000 milles d'hifes, filaments de fongs. Ja, això és una barbaritat, però és a través d'aquesta terra, però per les seves mides, diríem, no és perceptible. I altres organismes més grossots, més grossets, els protozous, que diríem a nivell de mida, tampoc no les podem, són d'una mida també no observable directament, però bastant més grossets que els bacteris, també en poden trobar milions a dins un espai tan petit com aquesta terra. I nematodes, ja, de vegades els nematodes tenen una mala fama perquè n'hi ha alguns que són patògens i afecten el cultiu com a la patata i altres tomatilleres i altres hortalisses, però hi ha moltes altres que són beneficioses i que són també especialment d'organismes sostres en aquest gràfic. Els bacteris són els dominants, insisteix, perquè també són molt petites per aquesta mida de micròmetres, per tant, seria fongs, algues, etc. Bé, que si reunim tots aquests organismes que viuen a nivell del sòl, poden fer un pes tan gros com de 15 tonelades d'organismes, que seria més o menys equivalent a 20 vaques. Això és un valor de referència que es dona per valorar per la importància que tenen aquests microorganismes a nivell d'un sòl. Perquè mirem una terra agrícola d'una hectàrea, una hectàrea és com un camp de futbol grosset, 70 metres, i a dins d'aquella terra hi pot haver 15 tonelades d'organismes. O el que seria la biomassa equivalent a, diuen, aquestes 20 vaques. Això
pot aparèixer, diríem, un comentari més o manco gratuït i que sí, i que és difícil de demostrar. Però, mireu, a Mallorca vam fer un estudi fa un parell d'anys en què per valorar, diríem, la vida microbiana de diferents sòls. Però ja fa, això està fet en 24 mostres, és a dir, un nombre relativament petit, però hi havia terres de sequer i terres de regadiu. Terres de sequer i de regadiu, amb un contingut de matèria orgànica, que podrien variar amb un poquet més d'un 1% i un poc més del 4% en els cas de ser de sequer i ser de regadiu, que normalment se fertilitzen més, estan entre un 2 i un poquet més d'un 7%. Algunes extraordinàries, de totes maneres, els valors mitjans estan entre un 4. Ui, tinc un problema que de vegades se me passen les diapositives. Un moment. Bueno, no. Crec que el fet d'emplear la ploma i causa aquest problema, no ho sé. En tot cas, si se repeteix, ja ho evitaré. Bueno, bé, i d'ahir, amb aquests continguts de matèria orgànica, una cosa que tens aquí que no havia parlat, però que també és important subratllar, és de que a nivell del sòl hi ha una respiració. I referit a aquest cas, l'estudi estava fet en els 20 centímetres superiors del sòl, el que és la capa que normalment se llaura, després de banyar bé la terra, resulta que les alliberacions en forma de diòxid de carboni diari podrien ser entre 40 i més de 100 quilos de carboni per hectàrea i dia. Això, evidentment, no se dona tot l'any, se dona després d'humectar bé la terra. I si ho miràvem en quant a biomassa microbiana, és a dir, quantitat de microorganismes que hi ha en el sòl, expressat aquí en grams de bacteris per quilo de terra, resulta que, per exemple, en les terres de sequer podrien tenir entre 200 i 500 mil·ligrams, més o manco, entre 200 i 500 mil·ligrams, quan estaven seques. I si les ratllàvem, si les banyàvem i esperàvem un parell de dies, augmentava molt la vida microbiana arribant en aquests valors. Aquests valors que se podrien situar entre 60, entre 600 i 1 gram per quilo. 1 gram per quilo pot no pareixer molt, però després ja veurem. En regadiu, les terres de regadiu, en general, tenien un poc més de biomassa, sobretot si s'arrellava. Per què? Perquè, entre altres coses, hi havia més matèria orgànica. Bé, si en això en feim un càlcul a partir d'aquest contingut, perquè a dins 20 centímetres de terra, a dins un metro quadrat, això fa més o manco uns 260 o uns 270 quilos. Uns 270 quilos de terra, just la capa lliurable. Si té 270 quilos de terra, se multiplica per un gram quilo, fa que, i ho multipliquem per una hectàrea, resulta que dins una hectàrea, quan aquesta terra està seca, hi pot haver entre menys d'una tonelada, seria una tonelada per hectàrea, entre menys
i més d'una tonelada si està en sec, i amb humit se pot passar a dues o dues i mitja. En relladiu, la situació és semblant, un poc més alta, especialment quan ho tenim amb la terra humida. Bé, jo volia dir amb això, que realment aquests nombres que mostrava abans, xerrava de 15 tonelades de microorganismes a nivell de sol, no era, diríem, un invent, perquè calculat en resultats de Mallorca, que a sols, llavors, podria dir que són bastant equivalents a els de la illa de Menorca, és a dir, que les podem considerar perfectament equivalents, podem tenir fins a 3,5 o 4 tonelades de microorganismes fet amb massa seca, i els resultats anteriors estaven amb humida. És a dir, que si ho passam a massa humida, podem passar a 12 o 15 tonelades de bacteris per hectàrea. Repeteix, això són resultats amb massa seca. Bé, no sé si aquests resultats que mostra aquí són una mica abstractes, però el que voldria comunicar, sobretot, és que realment hi són, que és mesurable, diríem, la quantitat d'aquests bacteris i que suposen bastantes tonelades per hectàrea. Però per què són aquests organismes a nivell de sol? Hi són perquè s'emparen, diríem, i troben la seva font de vida, perquè s'emparen a alimentar de restes orgànics que n'és la seva font alimentària. És a dir, que si a una terra, evidentment, no hi ha res, no hi ha gens de matèria orgànica, ni que no hi podrà viure ningú, però aquests restes orgànics que hi ha sí que seran aprofitats per aquests microorganismes. Seran aprofitats per microorganismes sempre i quan se'n donin les condicions adequades. Com diria això? Si ara nosaltres deixem un caramull d'herba en el camp o a qualsevol lloc i està ben seca, aquell caramull d'herba pot estar tens o sense descomposar-se. I per què no se descomposarà? No se descomposarà perquè a lo millor hi falta la humitat. Però en el moment que està banyat, se pot descomposar molt bé, la que deien se podreix, la que per ventura seria un terme incorrecte, molt aviat. Per què? Perquè en el moment que hi ha humitat, hi ha tots els requeriments que tenen els microorganismes per viure i per descomposar aquell material. Això és una qüestió molt important, de que se descomposa un material quan les condicions en són adequades. I aquests fongs o bacteris el que fan és alliberar en el medi, alliberen en el medi unes molècules que se coneixen com enzims i són les que desfan aquesta matèria orgànica que hi ha a nivell del sol i així la poden incorporar en el seu interior. És a dir, que la van desfent, són unes eines, els enzims són unes eines que permeten desfer la matèria orgànica en molècules concretes i això llavors permet, quan són unitats simples, ser assimilades, ja sigui per fongs i bacteris. I s'aprofita tot perquè en els fongs, aquests
no és que se descompose la matèria orgànica perquè els fongs i bacteris creguin que han de fer una funció important de millorar la fertilitat de les terres, o descomposen perquè s'alimenten d'això. Però les queda un residu que són un agregat de diferents molècules que no tenen la mateixa una forma concreta i que són incapaços d'aprofitar. I és el que constitueix humus. Què és humus? Humus ho podríem definir com unes deixalles uns residus que són incapaços d'aprofitar els microorganismes, però que després aquest material té unes qualitats molt grosses en quant a la fertilitat de la terra. Humus queda a la terra perquè els microorganismes són incapaços d'aprofitar-lo. De fet, si humus fos una font d'aliment per microorganismes, no en trobaríem gens. Diríem dins aquest procés tenim uns restes orgànics que poden ser fems, pot ser fems animal, pot ser compost de restes de cultius, que els restes de cultius són igualment importants. I, és un poquet més de mitja hora, Jaume. Ja. Sí, només perquè ho sapis. Bé, la faré un poquet més de via. I, però, arriba bé la senyal. Sí, te sentim bé. Va, perfecte. Bé, aquests restes orgànics són la font d'aliment per aquests animalons que abans comentava a nivell de sol, per fongs i els bacteris. Se n'alimenten d'això. De la mateixa manera que si pensam en un criteri més antropocèntric, diríem, nosaltres, els humans, ens alimentem i els animals en general, i que menjar passa a través d'un tub digestiu. Passa a través d'un tub digestiu allà on se van alliberant uns elements a descomposar. Ja comença la saliva a descomposar-se, llavors també la mossellada s'ajuda a desfer, i a nivell de diferents parts del tub digestiu, aquest procés se completa. I d'ahir, fongs i bacteris fan igual el que passa i aprofiten aquests restes vegetals. El que passa és que no tenen un tub digestiu. Un tub digestiu és fantàstic perquè és un lloc tancat, que allà on l'aliment té, diríem, un nivell gros d'humitat, els enzims que s'alliberen allà, estan en un lloc tancat i actuen d'una manera molt ràpida, però ja el procés se completa molt aviat. Tu dones una herba a una vaca i al cap d'un dia hi haurà un excrement que és el resultat ja del procés de transformació d'aquella herba inicial. És un procés molt ràpid perquè són unes condicions molt favorables. Un tub digestiu és una màquina, diríem, molt perfecta en aquest sentit. És com, lliurar amb un gran tractor, mentre que els microorganismes van amb una petita xapeta, amb una xapeta que hi ha damunt, i van picant pedra amb un simple pico. És un procés molt més lent. És un procés molt més lent, i per començar, al lloc de tenir un tub digestiu, el que han de fer és alliberar aquests enzims en el medi. Però el resultat és el final. I per què dic el resultat és final? Perquè en el final és el mateix, gairebé. La matèria orgànica que se generarà a través d'una herba que és consumida per una vaca i llavors amb aquell excrement se fertilitza la terra,
que aquí aquesta mateixa herba s'incorpora directament i és com a modo d'adob verd. La diferència és que si se fa a través de la vaca, hi ha una transformació molt ràpida en 24 hores, mentre que si se fa com a adob verd, és un procés que pot durar molt de temps, però el resultat final és el mateix. Un resultat final allà on aquests organismes no tenen l'energia, però i perden la gran part de la matèria orgànica en forma de diòxid de carboni cap a l'atmosfera i queden uns residus que és humus i els elements minerals que llavors permeten aquests humus, diríem, millorar les propietats del sol i aquests elements minerals són empleats per les plantes. Podríem definir, diríem, aquests humus que tan importants com bueno, excrements, no és correcte dir excrements dels microorganismes perquè realment no intervenen, però són els residus ja dels microorganismes que són incapaços d'aprofitar, però aporten totes aquestes qualitats positives. A nivell del sòl, a més dels organismes que descomposen, a més dels organismes que descomposen la matèria orgànica, n'hi ha altres que s'han especialitzat i viuen associats, diríem, a plantes. Per exemple, els estiars de les micorrisses o els organismes fixadors de nitrogen. Per què? Què fan aquests? Aquests fongs, en estiars de les micorrisses, que són fongs o en els fixadors de nitrogen, que són bacteris, el que fan és que se connecten directament a la planta. Se connecten directament a la planta i fan una espècie de contracte. Un contracte on li diu, bueno, si tu me dones aliment, perquè tens una maquinària molt grossa per aconseguir-ho a través de totes aquestes fulles i de més, me dones una petita part i jo t'estendré el sistema radicular. I te facilitaré l'assimilació d'elements com el fòsfor. Això passa en les micorrisses i això passa en els organismes fixadors de nitrogen, que realment viuen expenses de la planta, perquè la planta les ha de portar, diríem, els carbohidrats, els sucres, per alimentar-se, però així ja no s'han de preocupar ells de descomposar matèria orgànica i viuen en unes condicions més protegides. Viuen en unes condicions més protegides, però a canvi li donen nitrogen, tothom beneficiós. I a més d'aquests dos, hi ha altres microorganismes que viuen a l'entorn de les arrels, que també és un bon lloc per viure. I per què és un bon lloc? Perquè sempre hi ha arrels que se desfan i aquestes arrels que se desfan sempre són tenres. Són tenres, llavors una arrel que s'espanya i tot això, diríem, és aliment bo d'aprofitar. I tots aquests microorganismes que viuen a l'entorn de les arrels també poden fer aportacions positives com facilitar l'assimilació d'elements com el potassi o el ferro, ja que a medis, allà on hi ha molt de compostos orgànics o molècules orgàniques, la solubilitat d'aquests elements millora. I en condicions com les nostres, que a molts de llocs tenim pHs bàsics, també ajuden a acidificar una mica el medi i fer-lo més favorable per les plantes. Per destacar, sobretot aquests bacteris fixadors de nitrogen, perquè aquests viuen associats a les plantes, que formen aquests nòduls, que per curiositat, que poden tenir diferents formes, però que si teniu curiositat de saber si estan actius, el que s'ha de fer és llevar un d'aquests nòduls i xapar-lo. Si hi ha de dins el rosat, bé, en aquests s'intueix
perfectament, però en sol de la favera que mostrava abans també se podria mostrar. Si el rosat val dir que està actiu, perquè té sintetitzat una substància que es coneix com a l'hemoglobina, que protegeix de que no hi vagi entri l'oxigen per assegurar la fixació d'aquest nitrogen per part del bacteri. Amb aquestes plantes fixadores, si parlem a Menorca, i malament sigui a Mallorca igual, si fos a Mallorca també ho comentaria igual i mostraria la imatge, hi ha aquesta extraordinària planta fixadora, la enclava, que és bastant lamentable que s'hagi d'emplear l'enclava per posar vegetació a rotondes i altres construccions, un poc en record de lo que era, diríem, una planta emblemàtica a Menorca, que de vegades és difícil per a veure tanques amb aquesta planta, que la trobem sobretot a voreres de camins i carreteres, però que té una capacitat de fixació de nitrogen extraordinària i crec que una bona qualitat. Qualque problema del tenir i, per ventura, després qualcú dels participants m'ho podria comentar, perquè en el seu moment, fa més de 50 anys, ja va ser molt substituïda per sobretot per marellai, per enrai gras, perquè ens ajuda a desfertilitzant nitrogenat aquest marellai feia aparentment meravelles. I clar, normal veure que sobretot els primers anys quan se fa ús desfertilitzants nitrogenats donen un resultat extraordinari, però a la llarga van apareixent problemes que veient el vídeo de custòdia que hem vist en els descans, quedava molt ben reflectit. Aquests, si importa, també se comercialitzen inoculants d'aquests bacteris que en el cas que ja han estat sembrats en una planta, no fa falta. També volia fer referència a les micorrisses forestals, com a queixa, que són les que permeten, diríem, donen lloc a bolets com les clats de sang, els estòfones, o altres micorrisses més fines com a de fongos inferiors com a queixes, que contribueixen molt a que les plantes assimilin amb especialitat el fòsfor, altres elements, i les fa més resistent davant la sequera i menys vulnerable també davant eventuals patògens. A dia d'avui també ja se n'estan comercialitzant molt d'aquests productes, però jo crec que moltes vegades ni fa falta, diríem, de recórrer a aquestes tecnologies. I el que vos comentava abans de microorganismes rizosfèrics que viuen a l'entorn de les arrels de residus dels quals s'alimenten, que formen unes molècules que poden protegir elements com el ferro d'una manera ben igual a el que és esquelat. Per exemple, fan unes molècules que si l'hem de comparar amb qualque cosa, la poden comparar amb l'oquilat de ferro, ja facilitant l'assimilació, és a dir, que facilitant la vida dels microorganismes. Bé, fent una síntesi... Has 35 minuts, val? Bé, crec que m'ajustaré. Bé, i fins i tot pot ser que acabi abans amb un pot de sort. És a dir, que fent una síntesi d'això tenim microorganismes que viuen més associats a plantes i altres que aprofiten més els restes orgànics. Restes orgànics que, insisteix, és el mateix en el final
un fems animal, ja, una herba seca. No se farà, s'ha fet igual de ràpid. L'herba seca necessitarà el procés de descomposició que a lo millor pot durar un any. Mentre que el fems animal, diríem, tindrà una acció molt més ràpida. Bé, i de tots aquests materials són aprofitats per animals, i dic animals per referir-me a cucs de terra, àquers, somaretes i altres microorganismes que hi pugui haver a nivell de sal, més fongs i bacteris, que deixen a disposició de les plantes i dels propis microorganismes altres elements minerals. Perquè això també tampoc m'ho hem d'oblidar, que els microorganismes necessiten també uns constituents. La diferència d'un microorganisme amb una planta està que mentre la planta obté l'energia a través de la radiació solar, de la radiació lumínica, un microorganisme ho fa desfent aquests compostos de carboni, aquesta matèria orgànica. Però els elements minerals són els mateixos i també tenen els mateixos requeriments de temperatura, hi ha d'haver unes temperatures adequades i d'humitat adequada. Si no hi ha humitat, el microorganisme no actua. Si no hi ha humitat, un munt de compost no es desfà, perquè el munt de compost realment se desfà per l'acció d'aquests microorganismes. Bé, i d'ahir queda un resta, que és aquest humus que comentava, que juntament amb les partícules minerals, amb les argiles, forma els complexos argilohúmics, que és, diríem, la base de fertilitat, que a més formen els agregats, els torrassets, permeten tenir una bona estructura, i aquesta bona estructura permet tenir una bona porositat. I si hi ha una bona porositat, circula l'aire i circula l'aigua, i tenim aquest sòl amb un bon funcionament. Com per millorar el contingut de matèria orgànica? Bé, rotacions i associacions de cultius normalment afavoreixen més que cultius simples. Els cultius de lleguminoses també aportant aquesta component de nitrogen. L'adob verd en si és una font de matèria orgànica, els fems animals, els composts, ja siguin d'origen vegetal o animal, i en general tots els restes de cultius, incloït les arrels de les plantes, que normalment ja no les comptabilitzem perquè queden a nivell del sòl. És a dir, que els fems, els compost, i de qualque manera, quant més ric en matèria orgànica sigui el sòl, més fertilitat tindrà. I l'objectiu, jo no crec que sigui que hi hagi més o menys microorganismes. El que una alta població de microorganismes és indicador de que hi ha prou matèria orgànica i que se generen més elements minerals. És a dir, una bona vida microbiana i una bona fertilitat de terra. Una bona fertilitat de terra, i que la situació ideal seria aquesta, terres que no les toquessin i que tots els restes orgànics s'incorporessin directament en el sòl. Amb una imatge com aquesta, tenim un sòl que està perfectament protegit, no té cap risc d'erosió, té una gran diversitat de microorganismes i allibera elements minerals que permeten un bon creixement, en aquest cas, d'arbres i arbusts. Però, de vegades, no tots els camps les poden tenir així, això és un espai forestal, perquè hem de compatibilitzar amb l'agricultura. I l'agricultura
pot requerir de vegades des laboreig. I el laboreig, tot i que és una agressió en el sol, de vegades, és una agressió inevitable. És una jo particularment estic a favor de lleure, però de la mateixa manera que estic a favor de lleure, també com a docent vos hauria de dir, però també és una agressió en el sol, és com si el rapinyasses i facilitant de vegades la descomposició de la matèria orgànica. Si n'hem d'aprendre d'aquí, de qualsevol manera, hem de intentar reproduir aquest model amb una capa de fullatge en superfície en els casos que se pugui mantenir-ho. Per exemple, per alguns cultius llenyosos, per exemple, arbres fruiters, de vegades aquest model pot ser vàlid, però no és vàlid, per exemple, per fer un cultiu de patates, perquè inevitablement, quan hagin de collir la patata, l'haurem de lleure. És vera que quan tenim terres sense lleure, al mínim laboreig, millor dit, s'afavoreix més la diversitat d'organismes i milloren més les condicions que quan es lleure, que quan es lleure, el contingut de matèria orgànica ja per definició sempre és menor. Bé, dues coses més. Una, hi pot haver agricultura sense microorganismes? Perfectament. Mireu quina producció més extraordinària de tomàtiques allà amb aquests cultius hidropònics. I també hi haurà qui mor defensarà que aquests cultius hidropònics fins i tot poden ser més ecològics. Jo de vegades m'ho han dit perquè aquí diríem se controlen, diríem, els lixiviats i pot no haver-hi gens de contaminació de nitrats cap a l'aqüífer. Però també una persona intubada també pot viure temps, incorporant-li tot els aliments per via vinosa. En el final, la sostenibilitat d'aquests sistemes és més que molt més que discutible i requereixen per tots els elements minerals que s'emporten que s'incorporen, diríem, l'ús d'energia externa. Dic que és vera que tècnicament és factible, però és discutible des d'un punt de vista sostenible. I parlant de vida microbiana, també voldria fer un comentari en el que s'anomenen sòls supressius. I per què voldria fer un comentari? Perquè ja no hem fet cap referents, just he estat parlant d'efectes beneficiosos dels microorganismes. I en alguns casos, aquests microorganismes també poden causar malalties, poden crear patogenitats, és a dir, que hi ha patògens. I doncs, parlant de patògens, m'agradaria fer un comentari del que són els sòls supressius. S'ha sentit que quan un sòl té un bon nivell de matèria orgànica, amb una diversitat microbiana grossa, normalment és menys atacat, és menys vulnerable a davant les plagues, a davant les malalties o edàfics, a davant aquests patògens. Per allò que es parla de sòls supressius, com un sòl amb una bona diversitat microbiana, estàs vacunat a davant dels patògens. Jo quasi posaria un altre exemple, que no sé si pot ser oportú o no, i és pensant, per exemple, en els patògens, fer equivalent a un patògen a el que és un delinqüent. Un ambient, un lloc allà on
hi ha poca matèria orgànica, que hi ha pocs microorganismes, que hi ha poca gent, diríem, l'actuació dels delinqüents serà més fàcil que a un lloc que està molt poblat de gent i diríem, estarà més a la vista. Diríem, és més fàcil, a la millor, delinquir a un carrer que no hi ha ningú pel carrer, que no a un carrer allà on hi circula molta gent, és a dir, que hi ha una alta vida microbiana i que si fas una cosa mal feta sempre hi ha qualcú que te veu. I d'ahir se podria fer una interpretació semblant en el que són els sòls supressius. I si ara m'ho permeteu, no sé si ja m'ha pas de temps. És per mostrar el vídeo? No. Ah. No, ara són... Ara dus quasi una hora. Te queda... Sí, bé, d'ahir. Un darrer comentari damunt la matèria orgànica. Ho passaré aviat. En tot allò van servir més el vídeo, si voleu. Yes. Bé, com a conclusió, jo diria que la matèria orgànica n'és la font de nutrients d'aquesta vida microbiana i el que diríem dinamitza el sòl i el fet de que les plantes puguin créixer bé. A dia d'avui, a nivell global del planeta, tenim un problema greu amb el que és el canvi climàtic. El canvi climàtic com a resultat de l'augment de la concentració de diòxid de carboni a l'atmosfera. Aquest increment de diòxid de carboni està provocat bé per les emissions de combustible, diríem, per la crema de combustibles fòssils, però també per l'agricultura. L'agricultura, especialment en els llocs on encara es practica de fora la deforestació, encara s'està deforestant, estan, diríem, creant un balanç net d'emissions de diòxid de carboni cap a l'atmosfera. Jaume, el que veig és que hi ha bastantes preguntes. Ara sí. M'estudien 20 ara, minuts. No sé si... Ara que ja, no, bé, ja ho diré molt aviat. En el 2015, a iniciativa de França, se va fer una proposta anomenada 4 per 1000, que consisteix en augmentar un 4 per 1000 el contingut de matèria orgànica de les terres cada any per, de qualsevol manera, atenuar un poc l'augment de la concentració de gasos d'efecte hivernacle a nivell d'atmosfera. I es diu que millorant el contingut de matèria orgànica de les terres, ajudem a disminuir el problema de la concentració de diòxid de carboni a l'atmosfera i contribuir a atenuar una mica l'efecte del canvi climàtic. I ja lo darrere de tot, millorant el contingut de matèria orgànica, se'n milloren les terres, la seva fertilitat i, com a exemple d'això, la terra preta, aquestes terres del Brasil, bé, altres zones tropicals, que són sòls molt pobres, però que en el passat hi va haver llocs que es van fertilitzar bé en matèria orgànica i ha preservat aquesta fertilitat fins a dia d'avui. Bé, res més i passem a el que dieu. Molt bé, moltes gràcies, Jaume. I com deia Nahara, hi ha unes quantes preguntes, així que, Cris, si vols començar a dir-les. Bueno, moltes gràcies, Jaume. Molt interessant tot això de la vida microscòpica. Hi ha algunes preguntes que s'han anat fent a mesura que anaves explicant. Entenc que moltes ja les has comentat per damunt, però bueno, sí, ens podem tornar a centrar en elles. Demanen... quins consells ens donaries o quin seria el primer pas per millorar la vida de la terra, per millorar la vida de la terra si tractam amb una terra totalment morta, doncs, entre cometes, o una terra molt rocosa, com seria la típica de Menorca? Bé,
Bé, hi ha una cosa que és imprescindible millorar el contingut de matèria orgànica. Jo crec que realment la vida microbiana, aquí n'hem parlat, però no la veiem normalment, just per veure el resultat. I el resultat és que la terra estigui fèrtil i que tingui un bon funcionament i que els cultius vagin bé. I d'ahir, la matèria primera seria millorar el contingut de matèria orgànica. Això, i com s'ha de millorar? Es pot millorar a través d'aquests fems animal o compost. Això no sempre és factible, perquè a més a nivell econòmic de vegades és costós. També pot ser important l'adob verd, o adob verd, o simplement diríem, en el mesos que hi ha bona disponibilitat d'aigua, el que dèiem aquí hivern, perquè el nostre hivern és primavera, o que dic, perdó, i hivern, deixar serva per després incorporar-la. I aquesta font de matèria orgànica ja millorarà, diríem, el contingut de matèria orgànica i també de vida microbiana. Aquest procés no s'aconsegueix en un any. És a dir, que la millora del contingut de matèria orgànica d'una terra, si se fa amb fems animal i compost, ho podem aconseguir en un dia, pràcticament. Però, no? Però sí, ho feim per altres vies, tipus adobs verds, aprofitar restes de cultiu, és un procés que ens hem de plantejar a anys vista. No sé si hi ha resposta a el que me demanàveu. Bé, la terra morta, bé, jo no crec que la terra d'aquí sigui tan dolenta, perquè passa sí que hi ha llocs que és rocosa i que n'hi ha poca. Eh? Hi ha poca terra, jo ja sé, puntanati, però hi ha llocs del mitjorn, però també hi ha llocs que n'hi ha. Mireu, si hi ha poca terra, no se pot fer res, perquè no se pot lluitar contra les roques. L'únic que s'ha d'evitar és, diríem, encara se pot ja perdre-la per processos erosius. Per això, llavors deia, jo crec que allà s'ha de lleurar, però en els llocs, per exemple, que hi ha pendent, no s'hauria d'evitar. És a dir, s'ha de lleurar en els llocs on no se faci malbé la terra. Jo evitaria... faria agricultura, dirien, de laboreig, sobretot a les parts baixes. Jo crec que, per exemple, a dins un canal se pot aprofitar molt bé i, a més, és allà on els cultius hi creixen bé. Però segons quins costers, segons quines pendents, és per plantejar-se. Perquè a vegades és que és molt difícil donar una recepta. Bé, les receptes a mi me fan por. Més bé, diríem, hi ha uns principis generals, a partir d'un principi general i llavors d'altres experiències, bé, com sé que, per exemple, avui hem vist a la primera xerrada, la gent ja fa mostra i llavors adapta a les seves particularitats, però sense aplicar recepta. I relleu-te així un poc del tema de lleurar, també demanen si lleurar fa mal a les microrises i si es romp una part de... si es romp una part... es mor tot el fong, demanen. Vale. I espera, lligat també amb això... Sí, què opines de la sembra directa? Bueno, per lo que estem entenent, estàs a favor de deslleurar segons quines zones, però bon, que trobaries de la sembra directa, si podria ser... podria donar un benefici per el sol i la fertilitat. Bé, com explicaria? Per conservar un sol, per conservar bé un sol, no haurien de lliurar. Aquesta la imatge que abans parlava d'un bosc, allà on hi ha una capa de fullatge, això és la situació ideal. I aquell bosc funciona perfectament i hi ha un bon creixement de la vegetació. I, a més, no se perd gent de terra per processos erosius. És una situació perfecta. El que passa és que si en aquell sòl volen treure, diríem, un aprofitament agrícola i volen fer, ja que sé, un cultiu de
hortícoles, per exemple, no hi ha... O hi ha poques propostes que permetin fer això sense remoure gens la terra. O sigui, jo he vist, si se fa molt petita escala, models de parades que permeten cultivar un parell d'anys sense remoure la terra. Però és difícil. Diríem, jo crec que es lliurà... s'ha d'evitar en aquells llocs que hi ha problemes d'erosió. Una altra cosa important, que no he fet ni una menció i ho voldria sorrear, és de que aquesta vida microbiana no està al llarg de tot el sòl. Està, sobretot, en els primers 20 centímetres. Això és molt important. És a dir, que està un pam de fondària. I per què està just en aquest pam? Perquè se requereix per la matèria orgànica se descomposa no perquè s'hagi de descomposar, sinó perquè hi ha uns microorganismes que la saben aprofitar. I la saben aprofitar però necessiten aquesta font de carboni, però llavors necessiten que hi hagi aigua. És a dir, la descomposició just se dona en els moments en què hi ha humitat a la terra. En l'estiu no passa res, tot segueix ben igual, no sé què se regui. I l'altre és l'oxigen. Si no hi ha oxigen, tampoc, si l'oxigen no arriba, diríem, no se pot donar aquest procés respiratori. Ja? I en tot cas se donen processos anaeròbics de fermentació. La situació és bona en el primer pam, en els primers 20 o 25 centímetres. Què vol dir això? Que en sol laboreig s'ha d'evitar, diríem, mesclar en capes inferiors. Però tampoc no hi ha molta gent que ho faci. Però les llogades molt profundes poden donar la sensació de que guanyen volum de sol, però el que fan és enterrar sol fèrtil a una fondària que no arriba. Quant més matèria orgànica té un sòl, menys vulnerable davant els processos erosius i millor mantindrà l'estructura també. I en els casos que se pugui, si se pot, abans ho deia, en els casos d'arbres o quan se fa una agricultura a petita escala, és mantenir una capa de fullatge o de mulch o de paia, que li vulgueu dir, en superfície, ajuda molt a conservar la humitat, a conservar les condicions del sol. Deia, sobretot en jardineria, ja ho veig molt, molt interessant, en jardineria i no jardineria. A vegades, per exemple, la permacultura també fa molt d'ús de... Ara te sentim un poc malament. T'hem perdut. No sé si m'he explicat. Me sentiu malament? No, home, no estic darrer segon. Després també... Ha quedat clar, però... He d'insistir. Sí, no, s'ha entès. Després també ho has comentat per damunt, però el tema de la rotació de cultius, si trobes que és un bon sistema per mantenir la vitalitat de la terra, i afegiria de quina manera... Trobes que s'hauria de complementar en cas de que fos que sí, la resposta? Mira, és important. Rotació de cultius o associació de cultius, que en seria també equivalent. Però per diferents motius. Però ja fent un plantejament teòric. Resulta que... cada cultiu té uns requeriments nutricionals específics i també produeix uns restes orgànics particulars. Si sempre feim el mateix, cultiu, creem un desequilibri a nivell de sòl i de la mateixa, diríem, comunitat microbiana, perquè s'afavoreixen uns microorganismes evitant-ne uns altres. Per exemple,
ja ho pens, un esquerd de dots verds, per exemple, amb cultius, per exemple, com la vinya, ja, cultius com la vinya i a fruiters, ara s'ha introduït molt a fer adob verds, però la gent té molta tendència a fer sempre lleguminosa, perquè vas en idea. Si faig lleguminosa, aport nitrogen. Està molt bé fer lleguminosa, però, diríem, alternant amb altres cultius per mantenir aquesta diversitat. O bé, fer associació de diferents cultius de vegades, no sempre és factible, perquè de vegades llavances n'hi ha un que se fa molt dominat dels altres, i l'altre és fer anar, diríem, alternant o rotant al llarg del temps. I això en estiar de nitrogen crec que seria important. No ens podem obsessionar en sempre fer cultiu de faves o de flor, tot i que pensem que ens aportarà nitrogen. A més, ens pot generar un desequilibri perquè hi haurà molt de, diríem, ajudarà a desfer molt de material orgànic que apareix nitrogen, però se generarà poc humus. A més. I ara, aprofitant que estem reient dels adobs verds, demanen si hi ha alguna manera d'accelerar la incorporació en el sol dels adobs verds. No, en principi, quan més tenres és l'adob verd, més ràpid és el procés, perquè quant més lignificat està, diríem, més temps requereix. Una mateixa planta, si s'incorpora tenra, se desfarà molt més aviat que si s'espera que ja es veia. Però la diferència pot ser grossa. I passa que una planta tenra també té un inconvenient, que té poca biomassa. És a dir, s'ha de cercar un punt d'equilibri. Mireu, per als adobs verds, ja aplicaria dues coses. Si és un lloc que hi ha un cultiu principal, com pugui ser un cultiu llenyós, com arbres o vinya, o un lloc que l'aigua sigui important, sempre incorporaria l'adob verd abans de que pugui fer competència en el cultiu principal. I si no, a nivell teòric se considera que és un bon moment per incorporar l'adob verd, per exemple, en esquerres de lleguminoses i crucíferes com la mostassa, en els moments que està entre floració i fructificació. És a dir, que té flors i alguns fruits. Perquè en el moment ja encara té un bon contingut de nitrogen i no està excessivament lignificat. Si s'espera que ja hagi acabat la floració, diríem, ja estarà més lignificat i el procés de descomposició serà molt més lent. En el cas de les gramínies, el moment ideal és quan treu l'espilla, i just en el moment que treu l'espilla, quan l'espilla encara no està consolidada i pot llevar un gra i esclafat-lo, que se diu que està en estat lletós-pastós. D'acord? En aquest moment, lletós-pastós és quan l'adob verd està teòricament perfecte. Si hi ha qualcú aquí que se dedica a la cria de cavalls, quan se fa una llarva de vena, normalment se fa en el moment en què ja ha tret l'espilla, però encara no està consolidada. I d'ahir és el mateix moment. És el mateix, diríem, és el mateix moment per que sigui de bona digestibilitat per un cavall que ho sigui pels microorganismes del sol. Vale, moltes gràcies. Després també demanen si, bueno, reient el sedot verd, si s'ha de deixar en superfície. No sé si ho has estat. És una pregunta així. No, jo crec que és millor incorporar-lo. Vale. Crec que és millor incorporar-lo perquè en superfície, en les nostres condicions, gairebé sempre està sec i diríem, i no permet secció dels microorganismes. Diríem,
secció, el microorganisme el que fan és desfer-ho després. Però per això hi ha d'haver unes bones condicions d'humitat. Això, mireu, un bon exemple, suposo que és per exemple, qualsevol paella. De vegades hi ha llocs en què la paella no se la recueix i queda en el camp. I pot estar tot l'estiu aquella paella en el camp i que conserva aquell color dorat. I conserva aquell color dorat perquè no és gens descomposada. M'explic. I fa una pluguda i comença a podrir-se. No és... M'agradaria insistir en aquesta idea. No és que en el moment que hi ha la pluguda l'aigua podrà estir aquella paella, sinó que dona, diríem, aquelles condicions d'humitat ja permeten l'acció dels microorganismes descomposadors. Però se facilitarà molt més la cosa si l'incorporam o mesclam a dins la terra. Evidentment, a dins la capa lliurable superior. I ara ens anem tancant un poquet d'estor de preguntes. Intentaré agrupar les tres que queden i si algú vol fer alguna més, ja seguien les darreres. I també ho has estat explicant un poc, però bueno. Demanen si les restes de poda triturada són una bona manera de retornar la matèria orgànica en el sòl i si és millor mesclar-ho amb compost o fer algun procés previ. I després també demanen si és recomanable o no deixar les arrels de les plantes una vegada feta la collita. I en tot cas, si pot ser un perill que hi hagi excés de portació de matèria orgànica en el sòl. Un poc així, agrupadet. Ui, aquí hi ha moltes coses i n'hi ha que realment no les sé contestar. Llavors diria que també, i fent com a referència el que són els sòls supressius, en principi, un sòl pobre en matèria orgànica, un sòl pobre en matèria orgànica i amb una comunitat microbiana escassa, és més vulnerable davant d'un patogen. Amb aquestes condicions, a lo millor, amb una terra poca matèria orgànica, si s'incorpora un rest de poda, probablement sí que allà se podrien afavorir, en un moment donat, diríem, patògens de la fusta. Però si tenim un sòl amb un bon contingut de matèria orgànica, amb una bona fertilitat, amb una població microbiana, amb una comunitat microbiana diversificada, aquests patògens mai hi faran una rellevància grossa. Jo seria partidari d'aprofitar els restes de poda per, com a font de matèria orgànica. Això, per exemple, el que hi ha debat bastant és en el cultiu de la vinya. Abans, totes les vinyes s'atreien les germens o se feien carbonissa, per ús domèstic o simplement se cremaven per eliminar-les. A dia d'avui ja hi ha molta gent que l'esquipola i no estan apareixent problemes significatius. El que passa és que l'ideal és que aquests serments, i això és aplicable a la vinya i a altres cultius, per exemple, se poguessin mesclar en restes herbacis o amb un adob verd per equilibrar un poc més aquesta matèria orgànica i facilitar el procés de descomposició. No sé si m'he explicat. Sí. I en el cas de deixar les arrels, en principi, si també el contingut de matèria orgànica d'aquella terra és bona, en principi, en són una font de matèria orgànica més. I just en casos que poguessin tenir una patologia clara, s'hauria d'evitar. Però, és vera que a un sòl estèril, a un sòl hidropònic, no hi haurà problemes. Bé, no hi haurà problemes fins que apareix. Bé, fins que apareix perquè molt de pits, llavors sí que s'han de fer tractaments perquè amb aquestes condicions, si hi ha un lloc estèril, si hi ha d'aparèixer qualque cosa, ha d'aparèixer qualque cosa que ataqui en el cultiu, perquè d'altra cosa per a viure. En canvi, si hi ha, diríem, aquesta població microbiana establerta,
no se trobarà tant de lloc, perquè entendrà altres que li faran nosa i li dificultaran. Això pot parèixer una interpretació simple, però a la pràctica funciona així. És a dir, que molt de pits, diríem, el fet de que ja hi hagi uns microorganismes establerts allà, ja no permeten que un patogen se pugui estendre tant. Val, moltes gràcies. I són tots, perquè de fer-hi, no és que el patogen no hi sigui, el patogen sempre és. No, disculpa. No. I si és darrere pregunta curta, si la vinagre es pot emprar com a adob verd. Bé, la vinagrella no és una lleguminosa, tot i que li diem trèvol. I la vinagrella és una bona coberta vegetal, però un mal adob verd. I per què vols dir això? Perquè és una planta que apenas fa gens de biomassa. Però té una cosa bona, que és que creix en l'hivern i un lloc que no era un altre cultiu pot protegir bé la terra de les pluges, de l'impacte de les pluges i de més. I té un avantatge, que llavors, tot d'una que fa un pot de calor, que fa sol, se mor, perquè no aguanta les altes temperatures. Però queda reduïda a no res. De fet, quan s'asseca, no saps si hi ha hagut vinagrella allà. Això vol dir que produeix molt poca biomassa. La vinagrella no, la flor d'avellana. Perquè jo crec que Menorca és més la flor d'avellana. Jo crec que és un nom més ben posat que el de vinagrella. Bé, igual que el de vinagrella. Molt bé, moltes gràcies. D'acord. Gràcies a vosaltres. Molt bé. I de...